És una regata formada per un comitè de 4 clubs diferents, el Club Nàutic d'Arenys de Mar, el Club Nàutic Albalís, el Club Marítim de Barcelona i el Real Club Nàutic de Barcelona, i on es fan proves a cadascun dels clubs. És la 39a edició i bueno, és una competició de bastant de nivell, és la primera que puntua per les Copes Catalanes i és la que inicia l'any de les regates. O sigui, llavors, l'any que ve, ja 40 edició, ja estem parlant d'una competició bastant important i de renom, que tothom ho sap, arreu de Catalunya. Hem tingut bons dies de regata, la veritat que ha sigut un interclubs de molt de vent, dies bastant complicats per la flota, però bueno, és una flota de nivell, jo crec que han sapigut estar al nivell. I després, bueno, grups molt competits i crec que jo la consideraria com un èxit, com sempre és. Home, aquest any hi ha hagut 26 barcos, dintre de la mitjana, i tal com estan les coses avui en dia està molt bé. Ha estat molt repartit, entre Arenys, el Balís i el Nàutic de Barcelona està molt repartit. De fet, cada 3 edicions que guanyes seguides et quedes el trofeu, i poques vegades s'ha repartit el trofeu, o sigui, ha estat molt repartit en totes les edicions. També hem de comptar que no només és que participin els 4 clubs, també participen clubs de Catalunya. A part dels 4, poden participar 4 més, 6, 8, llavors a vegades es reparteix fora dels clubs organitzadors. Bueno, la rivalitat sempre està, perquè clar, vulguis o no, defensem els nostres clubs. De fet, és una regata que originalment és una competició entre clubs, l'únic que també es porta molt a lo individual, però bueno, crec que és una rivalitat sana, vull dir, crec que sempre ha estat deportiva, jo estic content, crec que és una cosa molt sana, aquesta regata, i és un format molt original dintre de la temporada. Al ser la primera de Catalunya ja tothom ve amb ganes, i al ser puntuable per les Copes Catalanes, això fa que la gent vingui, perquè si et perds aquesta regata, després a les altres Copes Catalanes vas arrastrant els punts que no has fet en aquesta. Llavors, això dona molt més renom. Jo crec que l'Interclubs és l'inici de la temporada. Crec que la gent prepara ja els barcos per Interclubs. És com un punt de trobada de la flota de nivell. Crec que és una regata important perquè és històrica, obre una mica la temporada i és una mica la trobada entre els barcos de nivell, els barcos que estan començant. Jo crec que és una bona regata.